Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Si estem un dia més des de Magazín a Telesafor, els acompanyem, ja saben, a recorde de dilluns a divendres, la primera emissió, la primera edició d'este test de Magazín a les 2 de la vesprada, però també es poden veure per streaming en la web telesafor.com. Avui anem a parlar de llibres, anem a celebrar el dia de Sant Jordi. Sí, no ens hem tornat bojos, sabem que estem a juliol, però recordaran que el passat dia 23 d'abril, el dia del llibre, el dia de Sant Jordi, es va quedar pendent la seva celebració, pels motius evidents, per la pandèmia del coronavirus. Però tot el sector que està relacionat amb el llibre no ha volgut deixar de celebrar aquesta diada, el dia de Sant Jordi, i serà este pròxim dijous, dia 23 de juliol. Així és que, de manera estranya, de manera esporàdica, aquest dia 23 de juliol serà el dia de Sant Jordi. I a Gandia va celebrar-se i s'ha preparat, podríem dir, una mena de gimcana amb la participació de molts col·lectius, entitats i, com no, llibreries, podríem dir, les més fortes de la ciutat de Gandia i que estan així ja representades. I anem a xerrar amb ells, com a propietària llibretera d'Ambra Llibres, Maria Bravo. Maria, bona vesprada. Bona vesprada. En representació de Gavina Llibres, Maite Fernández. Maite, bona vesprada. Hola, bona vesprada. I en representació de la llibreria Ferrer, Andreu Banyuls. Andreu, bona vesprada. Bona vesprada. Dia de Sant Jordi, en el mes de juliol, el pròxim dijous, dia 23, suposo que això sona un poquet estrany, no? Sí, però és de veres que estem molt il·lusionats i molt il·lusionades i moltes ganes de que arribi este 23 de juliol, Sant Jordi. Ara en parlarem de com està organitzant-se, en què consistirà, però suposo que és una celebració especial, que això haurà suposat un treball, un sobreesforç per a preparar el dia de Sant Jordi fora d'aquest 23 d'abril, no? Sí, i a més s'ha ajuntat en tot el tema de vacances, de llibres de text, però és el que ha dit Maria, tenim moltíssima il·lusió, moltíssimes ganes d'encarar el llibre, el dia del llibre, amb molt d'optimisme, perquè el dia 23 d'abril va ser un dia molt trist. Andreu, això, repeto per la idea que ha dit Maite ara, com es vau quedar quan el dia 23 sí o sí ja es veia que no podia celebrar-se el dia de Sant Jordi? Sí, vam participar en diverses iniciatives, les tres llibreries, sí. O sigui, cadascú va muntar un concurs, vam ajudar a l'hospital, vam estar en les biblioteques que van fer la biblioteca al balcó, o sigui, sí. Vam fer molt de treball online. Al mateix temps, molta pena, o sigui, jo crec que tots tres vam arribar al moment que vam estar a la llibreria tristos d'estar allí dins i, bueno, i no podem fer res, però és el que n'hi ha, o sigui, el coronavirus ens ha portat això. Sí. No... Ho teniu tot preparat per al pròxim dia 23, està ja dijous, ho teniu tot preparat, com ho organitzeu? Perquè estem així parlant de Llibreria Ferrer, Gavina Llibres, Ambra Llibres, com es fa aquesta coordinació, aquest treball en equip per a preparar el que serà el dia del dijous? Bé, una de les iniciatives que anem a tindre este dijous serà que en les tres llibreries hi haurà presència d'autors i autores del nostre territori. I amb la col·laboració i el gran treball, perquè no s'ajuda, és treball de Saforíssims i d'alguns dels autors i autores de Saforíssims, hem organitzat ja un calendari de signatures, diguem. Durant tot el dia 23, en les tres llibreries, hi haurà presència d'autors al llarg del dia.
Anem a dir els autors que estaran presents, estem ací, seran 12 autors d'ací, de la nostra terra, són Isabel Canet, Mercè Climent, Joan Francesc Peris, Maria Josep Escrivà, Rafa Gomar, Teresa Pascual, Josep Piera, Vicenta Llorca, Emili Selfa, Juli Capilla, Joan Deusa, Antoni García Oliver i Paloma Ainsa. I a aquests 12 autors, autores, s'afegiran dos més que venen de fora, des d'Albaida, des de l'Alcúdia, arribarà Elisa Ferrer i des de Beneixama, Joan Benessiu. Dèieu, serà, Maite, com una mena de gincana, no? Això suposa preparar l'espai que haurà de tindre l'autor o autora, en aquest cas en Gavina Llibres. Sí, prepararem un espai i els autors aniran rodant per les tres llibreries, per Ambra i per Ferrer i per Gavina, i aniran signant els llibres. Andreu, jo sé convidar a la gent, perquè és un moment, és una celebració molt especial, diferent a totes les que hem viscut fins ara, però és un bon moment per aprofitar i conèixer els autors, autores, sobretot així, de la nostra terra, i si tens el llibre a casa, pues, el moment d'aprofitar, no?, per anar. A més, qualsevol llibre que tinga publicat, no té per què ser l'última novetat d'ells, aprofiten que estan així per poder anar i firmar, val la pena que vinga la gent i... que hi ha que recuperar un poquiu el dia que van perdre, no? Que és molt important, un dia cultural molt important. Sí. Estem parlant de, també, aquest tipus d'iniciatives, el que fan és contribuir a fomentar l'hàbit de la lectura, i què millor que autors i autores nostres d'ací de la nostra terra. Parlem de les llibreries com espais. Jo sempre m'agrada dir, sí, és un negoci, però és un espai per a viatjar, per a conèixer món, per a conèixer altres històries, sense menjar-te del lloc. Des d'Ambra Llibres, Maria, jo no sé, com és arribar tu a aquest món de les llibreries, per casualitat? Ho vas buscar en coneixement de causa? És una bona reflexió. Pues va ser una mena d'estar en un lloc concret en el moment adequat. Perquè jo acabava d'estudiar la meva carrera i estava formant-me en altres coses i el primer que vaig fer va ser, volia traure més títols de la Junta Qualificadora de València i el primer que vaig fer, només vaig acabar la primera classe del curs, va ser anar a Ambra a comprar-me, a Ambra quan estava a la plaça de l'Escola Pia, a comprar-me un llibre en valencià per començar a llegir. Jo sempre he llegit moltíssim, però vaig pensar que el següent llibre ha de ser en valencià perquè així em servirà per a la meva formació. I la sorpresa va ser que a l'entrar a la llibreria vaig veure un cartell de que es buscava feina, se buscava una persona per a treballar a la llibreria. I vaig parlar amb Pepa i, bueno, pues, aquesta conversa va acabar en que jo vaig començar a treballar en la llibreria Ambra quan estava ubicada a la plaça. Aquest va ser el meu primer contacte en aquest món. Maite, en el teu cas, com va ser aquest contacte, l'estar actualment en Gavina Llibres? Va sortir la possibilitat també de treballar en ajudar a Txelo a la llibreria i ja fa vora 8 anys que és meua. O sigui, una passada. No t'arrepentixes. No. A la millor de vegades, no sé què pensarà. No, però la veritat és que no. Si t'agraden els llibres, t'agrada trobar-te amb la gent també que té aquesta passió per la lectura, la llibreria és el que tu dius, és un espai per a trobar-te amb gent, per a viatjar. Pues mira, no tinc una agència de viatges, tinc una llibreria. En el teu cas, Andreu, com acabes en la llibreria? Un poquiu diferent, ve de família. Ja, m'abuelo en principi va començar, era la llibreria i impremta, d'ahí m'abuela, mon tio, la meva germana i jo. O sea, però vamos, jo recordo des de ben menut ja estar a la llibreria al carrer Major. Vamos, jo, els còmics de Tintín ja m'es llegia allí. Jo d'això me'n recordaré tota la vida. I bé, pues això, va la sang. Es criar ja entre llibres. Anem a destacar, ara anem a parlar, perquè volem parlar també amb Juli Capilla com a representant dels autors, ell és editor també, l'edició Lletra Impresa, però parlarem amb ell com a autor, representant del col·lectiu d'autors, també és membre de Saforíssims, en tot este convoi, per a veure què és el que suposa, no?, per als autors, autores, esa predisposició de les llibreries per a poder celebrar ese contacte, no?, amb el públic, amb els lectors i lectores. Però vull que feu una reflexió sobre la importància, perquè a més sou referents en aquest sentit, de l'activitat que se genera en una llibreria. No només és atendre i vendre un llibre,
ja es fan moltes activitats, com puga ser esta mateixa del pròxim dijous per a celebrar el dia de Sant Jordi, però és important que la llibreria siga molt més que una venda de llibres, no? Sí, efectivament. Nosaltres tres, crec que és cert, que entenem la llibreria no com una botiga de llibres, de venda de llibres i ja està. És un espai, és molt més, és un espai on podem oferir moltes iniciatives i moltes experiències al voltant de la cultura. Podem oferir viatges, com heu destacat abans, podem oferir moltíssimes experiències a través de l'objecte que venem en aquest cas, que és un llibre. La veritat és que la importància... Sí que ens agradaria recalcar que el dia del llibre en el còmput anual d'una llibreria és un dia de venda molt important, perquè efectivament no és només un negoci, però sí que la base és un negoci. I sí que s'ha convertit, és un dia de facturació important. I el fet de que enguany no s'hagi pogut celebrar cap iniciativa en els diferents... perquè durant el mes d'abril, el dia 23, diguem que és com la culminació, però al voltant del 23 se fan moltes activitats en escoles, en ajuntaments, en molts espais, en pobles més menuts, i tot aquestes firetes xicotiues, tot això no s'ha pogut celebrar, i això sí que ha anat restant, evidentment, la nostra capacitat per poder continuar. I sí que volem fer una crida que tot el món que tinga ganes i que vulga passar-s'ho bé, eixe dia vinga a la llibreria, a les llibreries, perquè trobaran comboi, trobaran moltes experiències i també trobaran un grup de gent que amb la seva tasca, que estic referint-me als autors i autores, fan això possible, que ells com a lectors i lectores puguen gaudir d'aixos bons moments, no? Això, Maite, en Gabinet Llibres ho tenim molt clar, que la llibreria és un contenidor cultural en el sentit més ampli de la paraula. Sí, tot comença en una llibreria. Ah, bon inici. moltes activitats de tot tipus per a que la gent... És un espai per a socialitzar, no?, al voltant de la... Com el llibre, com a excusa. Sí, som un punt cultural, la Gandia. I el cas de la llibreria Ferrer també, tenim molt clar que s'ha d'organitzar activitats per a crear aquest comboi, aquesta paraula que repetim tant, i això ho tenim molt clar. Sí, sí, hi ha que manejar-se, tot el que pugui ser, a més és que és cultural, és que no és només vendre un llibre, la gent ha de demanar-te ajuda moltes vegades, què en recomanes, que això sí. No passa normalment, és un negoci diferent, és una altra cosa. S'aconsella. Què busques, quin tipus de llibres, d'història busques, i sempre està bé trobar a professionals com vosaltres que es faciliten el trobar aquest llibre dins de tot el fons que hi ha que es pot arribar. Moltíssimes gràcies, enhorabona, recordem que el pròxim dijous ens veurem en les llibreries, en aquest cas amb la Llibres, Gabinet Llibres, Llibreria Ferrer, per a celebrar aquesta gincana motiu del dia de Sant Jordi, gràcies a 14 autors, autores que estaran signant aquests llibres. Anem a conèixer un poquet més d'això amb Juli Capilla, però el que dèiem, Maite, Maria, Andreu, moltíssimes gràcies, i el dijous es veiem per les llibreries, val? Gràcies. Ja saben, el pròxim dijous, dia 23, és el dia de Sant Jordi. Gandia va celebrar-ho, com estem contant, amb aquesta participació de 12 autors, autores de Gandia, de la nostra terra, més dos autors que vindran d'altres poblacions. Tot això per a que Gandia no es quede sense celebrar el dia de Sant Jordi. Havia de ser el 23 d'abril, no va poder ser per la pandèmia del coronavirus, però serà este pròxim dijous. Anem a conèixer ja més al detall què ha suposat organitzar tota aquesta trajectòria dels autors-autores per aquestes llibreries, i parlem amb un dels autors que suposo que agrairan i bona cosa esta iniciativa, Juli Capilla. Juli, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, ens tornem a veure per a parlar de literatura, de lectura, d'escriptura, ara al voltant de Sant Jordi. 23 d'abril no va poder ser, tot preparat ja per a dijous, el 23 de juliol, se'ns fa raro encara. 23 de juliol, Sant Jordi. Sí, ja ho han comentat els meus companys, que el 23 d'abril no es va poder celebrar per les circumstàncies de la pandèmia, i clar que es van quedar tots una miqueta despagats, no?, per aquesta situació excepcional, i clar, les llibreries van veure tancat el negoci, perquè és un negoci també, encara que és un espai que irradia cultura, debat, diàleg,
però també els autors i les autores es van quedar una miqueta coixos, no? Sí. Perquè no podien oferir les seues novetats. Cal dir que en aquesta ocasió són autors que presentaran novetats, però també autors que tenen llibres, perquè els bons llibres no caduquen, i els 12 autors i autores que tenim oferiran llibres pues, que són recents o no, però en definitiva són aventures, literatura, assajos, poesia, novel·la, narrativa, que no tenen caducitat i que poden interessar als lectors i lectores de la ciutat. Anem a recordar, Juli, els noms, els tenim així anotats: Isabel Canet, Mercè Climent, Joan Francesc Peris, Maria Josep Escrivà, Rafa Gomar, Teresa Pasqual, Josep Piera, Vicenta Llorca, Emili Salfa, Juli Capilla, tu mateix, Joan Deusa, Antoni García Oliver i Paloma Insa, d'ací de la nostra terra, més des de l'Alcúdia arribarà Elisa Ferrer i des de Beneixama, Joan Benesiu. Jo no sé, la tria d'aquest equip d'autors autores ha sigut per la varietat de l'estil o com s'ha fet la tria? Bueno, és una tria, es va fer una crida, sobretot autores i autors de la ciutat, sí. I els que han respost, que tenien disponibilitat de poder estar en les llibreries, pues, són els que han participat. Ah. I a banda, pues, per completar i per oferir alguna cosa més, pues, estos dos autors que també són valencians, que venen de fora. Sí. Anem a recordar exactament, hem comentat que estaran els autors, en principi la idea és que vagin passant per les tres llibreries durant tot l'horari d'obertura de les llibreries. Sí, efectivament, durant l'horari normal de les llibreries, cada autor passarà per les tres llibreries. Uh-huh. A les hores de matí i de vesprada pues, estaran a disposició dels lectors per assignar i dedicar els llibres a aquelles persones interessades. Jo no sé com es va plantejar aquesta idea, com va sorgir entre les diferents entitats i les llibreries quan era el moment de preparar alguna cosa per al dia del llibre, el dia de Sant Jordi. Es va tindre molt clar aquesta idea des del principi? Sí, a veure, clar, durant la pandèmia s'ha demostrat una cosa, que el llibre ha estat una eina, un instrument fantàstic de passar millor aquest període tan excepcional. I paradoxalment les llibreries estaven tancades i també les biblioteques, no? Sí. Aleshores es tractava de recuperar aquest dia, aquest 23 d'abril que no es va poder celebrar i oferir pues, aquells llibres que tan novetats com altres llibres que, bueno, que són molt interessants i ja ho dic, que en tots els gèneres, també de literatura infantil, vull dir que n'hi ha literatura infantil, literatura per adults. Recentment pues, una sèrie d'autors saforencs han guanyat premis importants a Alzira, a Barcelona, a Mallorca. Vull dir que així tenim un planter d'autores i d'autors de primera fila, no? És que això està reconegut fora d'ací, no és xovinisme. I clar, que menys que donar a conèixer aquestes novetats i altres llibres que són molt interessants. Bueno, jo crec que tots i totes de nosaltres tenim a casa algun llibre, almenys d'un o un parell d'autors, autors-autores que estaran en aquest dia especial, dia de Sant Jordi. Pròxim dijous, recorden, en Ambra Llibres, en Gavina Llibres i en Llibreria Ferrer, estos 14 autors-autores estaran fent aquesta gimcana, aquest recorregut, aquesta trajectòria per aquests tres espais de la ciutat de Gandia. Juli, bueno, per últim, si vols animar a la gent que s'acoste, que no deixi de celebrar el dia de Sant Jordi? Jo crec que és una oportunitat també per entrar en contacte amb els autors, els escriptors i escriptores, que són persones també, òbviament, sí. I bueno, és un moment també per a xerrar una estoneta, per a intercanviar opinions i sensacions, etc. Mm. Bé, i sempre estava molt... fa il·lusió, no?, emportar-se un llibre dedicat i poder conèixer els autors. Perfecte, molt bé. Juli Capilla, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Ja ho saben, el pròxim dijous, dia 23 de juliol, sí, celebrem el dia de Sant Jordi i també així a la ciutat de Gandia. Prenguen bona nota i no s'obliden perquè tenen durant tot el dia per a recórrer aquestes tres llibreries, tornem a repetir, Ambra Llibres, Gavina Llibres, Llibreria Ferrer, per a trobar-se amb algun autor o autora. I si té el llibre a casa, porte-lo, perquè allà estarà ben signat i dedicat.
Per nostra part, no res més, posem el punt i final a este test de magazine a Telesafor, ho fem des d'ací, des del centre de Gandia, en Sagrada Isidre del Carrer, ara que ja podem. Recorden que els acompanyem cada dia de dilluns a divendres en aquesta primera edició a les 2, després hi ha diverses repeticions, però no s'obliden que també es poden veure i recuperar el programa que vulguin, quan vulguin, en la web telesafor.com. Fins al pròxim magazine. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.